Sena mostra del llibre anarquista de València, del 29 d'abril al 4 de maig del 2014. Presentacions de llibres i publicacions, debats, música, teatre i molt més al CSA Pangea, al CSO a l'Horta, a l'Ateneu Llibertari, al Margen, a la Mandràgora i al Solar Corona. El 3 i 4 de maig, parades de distribuïdores a la plaça del Carme. Vine per una miqueta d'antídot.